moltes gràcies, benvinguts a tots i a totes, especialment a la premsa que sempre ens acompanya en aquestes presentacions. Com sabeu, fem una nova presentació d'aquestes investigacions singulars que es fan al nostre territori, que fan equips de científics i d'estudiosos lleidatans, i en els quals participa també la Diputació de Lleida, i creiem que era important anar fent aquestes diferents presentacions perquè siguem conscients de la força investigadora que tenim a les Terres de Lleida. Justament avui és la 12a convocatòria que fem, vam començar l'1 de març, i avui ja és la 12a convocatòria de presentació d'aquestes investigacions com de singulars de les Terres de Lleida. I avui m'acompanya, d'una banda, evidentment, com sempre, el diputat de Salut Pública, Albert Bayona, i també tenim el subdirector de Suport i Innovació de l'INEF i professor de les Facultats d'Infermeria i Fisioteràpia, en Sebastià Mas i Alòs. I avui us venim perquè us volem presentar, volem donar a conèixer la tasca de recerca de l'EUPAP. Es tracta d'un programa en el que participen 10 països europeus que busca un model de prescripció d'exercici físic per tractar algunes patologies. En el cas de Catalunya, qui està al capdavant d'aquesta investigació és l'INEF de Lleida, i el programa va néixer a Suècia fa més de 12 anys, si no m'equivoco. L'EUPAP és una col·laboració destacada. De l'EUPAP voldria dir-vos, abans de donar la paraula a les persones que m'acompanyen, que vam tenir una col·laboració destacada i important a l'inici de la Covid, perquè sabíem que la situació sanitària i amb el que provoca, amb problemes respiratoris, els problemes físics que podia provocar, tindria una segona part, que és aquells problemes que no són directament generats per la malaltia, sinó que són problemes que generen a partir de la malaltia, com és el fet d'estar tants dies a casa, tant a nivell físic com a nivell psicològic de les persones. I en això vam tenir una col·laboració importantíssima amb l'EUPAP, perquè vam fer un seguit de vídeos, ens van fer un seguit de vídeos, conjuntament amb la Diputació i el Departament de Salut, amb exercicis físics específicament pensats per fer-los a casa, de manera que les persones que en aquell moment, després hi va haver més mobilitat, però sobretot al primer moment que no hi havia mobilitat i ens vam quedar a casa, doncs ajudàvem a fer aquests exercicis. Van tenir molt d'èxit i van ajudar segurament a moltes persones a poder continuar suportant d'una manera més plàcida una situació molt complexa, tant a nivell físic, com deia, com a nivell psicològic. Al final, totes aquestes feines, fins i tot les investigacions que estem fent i que us anem presentant, la voluntat que tenen, i per això hi ha aposta la Diputació, és millorar la vida de les persones del territori, de les persones de les Terres de Lleida, Pirineu i Aran. Per això creiem que és important que continuem fent aquest tipus de col·laboracions. D'una banda, com dèiem abans, en aquest model de prescripció d'exercici físic per determinades patologies, o també aquests vídeos que van ajudar en un moment de dificultat que tots vam patir en el primer tancament. Dit això, doncs, passo la paraula al diputat de Salut, a l'Albert Bayona, que ens farà una breu descripció, i després ja passarem al senyor Mas perquè pugui aportar-nos la seva. Molt bé, gràcies, president. Com sempre, faig un breu resum curricular de la persona que fa la presentació. És en Sebastià Mas Alòs, actualment professor titular de l'Institut Nacional d'Educació Física, on exerceix de subdirector de Suport i Innovació. Llicenciat en Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, màster en Esport Sostenible i Benestar, màster en Ciències Mèdiques Aplicades a l'Activitat Física, doctor europeu en Activitat Física i Esport per la Universitat de Lleida, INEF. Com a professor o és universitari de l'INEF a nivell de grau i màster des de l'any 2007. També és membre del grup de recerca Moviment Humà. Quan vulguis, Sebastià. Moltes gràcies, president, diputat. Gràcies per la invitació per estar aquí i poder explicar la feina que estem fent conjuntament. En primer lloc, voldria comentar que és una feina d'equip, tant a nivell europeu com a nivell català, i estic jo representant, com podria venir, tantes altres persones, perquè una cosa que caracteritza el projecte que explicarem és que requereix d'una col·laboració no només institucional, sinó també d'entitats privades. Aquest projecte s'anomena European Physical Activity and Prescription Model, que seria un model europeu de prescripció d'exercici físic. És un model europeu que, com ha introduït el president, serveix per adaptar una manera de treballar que fan a Suècia, que també s'ha fet de manera semblant a altres països, com a Finlàndia o Noruega, per exemple,
I clar, venen de sistemes de salut molt diferents al que tenim aquí a casa nostra. Per aquest motiu, la Unió Europea, a través de la seva agència de salut pública, que se diu CHAFEA, en el seu acrònim, va decidir fer una convocatòria perquè consorcis de diferents països de la Unió Europea es plantegessin adaptar aquest model suec atenent a les característiques de cada territori. Aquí a Catalunya, l'equip de treball que estem desenvolupant d'aquest projecte EUPAP, que en alguns moments parlant d'EUPAP-CAT, fent referència explícita a les adaptacions que ja estem fent aquí a Catalunya, començant a Lleida ciutat, comarques, amb la voluntat de poder expandir-ho a altres comarques catalanes o fins i tot a altres regions de l'estat espanyol. Hi ha doncs l'INEF, que estem liderant el projecte, amb el recolzament no només institucional, sinó també econòmic de la Diputació i del COPLEF, el Col·legi de Professionals d'Educació Física, també el Departament de Salut, la Secretaria General de l'Esport i entitats privades, que també és important, com les que veieu aquí a la presentació, Consell Esportiu de les Garrigues, de la Cerdanya, Hospital de Puigcerdà o Royal Formació. Aquest projecte que aquí a Catalunya estem nosaltres, per entendre un poc la magnitud del que estem fent, està liderat per l'Agència de Salut Pública sueca, hi ha també el Ministeri de Salut de Portugal, Ministeri de Salut de Romania, de Malta, hi ha un centre hospitalari italià, una universitat alemanya, és a dir, bàsicament són institucions que treballen en primera línia en salut pública. I això és important perquè el que es pretén és adaptar un model, no és fer recerca bàsica per obtenir dades i que després aquesta recerca altres persones ho hagin d'implementar a la societat. No. Això que estem fent és implementació al terreny, aprendre a partir d'aquesta implementació i que aquesta transferència a altres professionals sigui molt més senzilla. Per això aquest equip de treball i per això dins de l'equip de treball de Catalunya comptam amb el suport de Salut Pública, que és l'autoritat aquí a Catalunya. Aleshores, aquí veieu, he intentat resumir en dues frases el que hem estat fent fins ara. Primer hem fet un estudi d'aplicabilitat en aquests 10 països, que vol dir, d'acord, és un model suec que hem d'adaptar a 10 països europeus amb la voluntat de la Unió Europea que la resta d'estats membres se'n puguin aprofitar. Llavors, primer de tot, hem de veure fins a quin punt el model suec es pot adaptar, per exemple, a Catalunya. I també estem treballant perquè hi hagi sostenibilitat d'aquest projecte. Què vol dir? Hi ha fons europeus importants. La Diputació de Lleida ens està recolzant, són subvencions, diner públic. Nosaltres entenem que si volem la sostenibilitat d'aquest projecte no podem dependre al 100% del finançament públic. Aleshores ens agafam aquests 3 anys que arrel de la pandèmia s'ha extès un any més com una injecció econòmica que ens permeti arrencar per després poder buscar aquesta sostenibilitat en diverses maneres de finançament. Aquest finançament que estic dient ara, parlant d'un projecte de 2.200.000 euros aproximadament, dels quals aquí a Catalunya en gestionam 166.000, tots són fons europeus, fons propis de l'INEF i una col·laboració del Col·legi de Llicenciats en Educació Física. I a partir d'aquest projecte europeu vàrem començar a tocar portes treballant precisament per aquesta sostenibilitat. I per això estem aquí. Una d'aquestes portes que vam tocar va ser la Diputació de Lleida i la Diputació de Lleida ens va atorgar un ajut de 30.000 euros per poder implementar el territori. Continuem amb gestions d'ampliar aquesta col·laboració puntual, això va ser l'any 2019. El problema de la Covid, i penso, o parlo en nom de tot l'equip de treball, està totalment comprensible que les prioritats s'han reorientat. Però per això he deixat aquí una suma amb uns punts suspensius, de que nosaltres continuem treballant per aconseguir altres fonts de finançament, repeteixo, perquè hi hagi una implementació pràctica. No és recerca bàsica per obtenir xifres i publicar articles científics només. I aquí, per exemple, un altre finançament més petit, d'uns 1.700 euros aproximadament, que va ser per editar els vídeos que anteriorment ha mencionat el president. Uns altres 1.700 euros per una altra relació de vídeos per ajudar la gent a començar a córrer, per ensenyar a córrer. I són petites quantitats, però que al final estan donant magnitud al projecte. D'aquest estudi d'aplicabilitat, què és el que s'ha d'aplicar? Doncs s'ha d'aplicar un model on la prescripció d'exercici físic està centrada en el pacient. Parlant de pacient, parlant de persona, de ciutadà, que se'n va a un centre sanitari a millorar la seva salut.
Quina característica té? Primer de tot, que se fa una prescripció per escrit. De la mateixa manera que nosaltres anem a un metge de capçalera, una metgessa, i podem sortir amb una prescripció mèdica per anar a la farmàcia, aquest model el que demana és que la prescripció per fer exercici físic també quedi constància per escrit, basat en evidència científica, com no podria ser d'altra manera. Però si queda aquí remarcat és perquè coneixem que en el sector esportiu moltes vegades no se treballa amb aquest rigor científic o amb aquest criteri. També requereix d'un seguiment, és a dir, no és una pauta, un consell perquè després aquella persona faci exercici físic i no la tornem a veure. És un seguiment i a mi m'agrada comparar-ho amb un dietista nutricionista. Quan algú, per motius facultatius, va a un dietista nutricionista, doncs aquell professional, aquella professional segurament li farà una entrevista, analitzarà les necessitats, establirà objectius i donarà unes pautes d'alimentació. Però el dietista nutricionista no compartirà tots els àpats amb aquella persona, no esmorzaran junts, no dinaran junts. Doncs nosaltres fem el mateix, donem unes pautes d'exercici físic a partir d'unes necessitats, d'establir uns objectius, i tampoc fem l'exercici físic cada dia, donem unes pautes i amb un seguiment periòdic per anar ajustant les càrregues d'exercici físic perquè el nostre cos s'acostuma. S'acostuma a no fer res i també s'acostuma a entrenar. I després un altre punt que és el vincle amb la comunitat. És a dir, la porta d'entrada és l'àmbit sanitari, la porta de sortida és l'àmbit comunitari. Identificar, detectar, treballar amb altres agents de la comunitat i, per exemple, aquí a Catalunya, ho comentaré després, ens és molt important tota la xarxa municipal, tant pública i entitats privades. Aquest estudi d'aplicabilitat, doncs què volíem? Veure la transferència del model suec. Hem de conèixer el context normatiu, polític, hem de conèixer les experiències prèvies del territori, és a dir, no anirem a ensenyar coses en un territori on ja tenim molta experiència prèvia, no tindria sentit, cal sumar esforços. Cal detectar les competències dels professionals, és a dir, quin és el valor humà que hi ha al darrere, la situació epidemiològica, quines són les necessitats de salut del territori. Recordem que això ve de Suècia i ho estem aplicant a països com Alemanya, com Flandes, de Bèlgica, però també Malta, Itàlia, Romania, és a dir, de tot l'eix europeu, nord, sud i est-oest. També la disponibilitat de recursos i els aspectes organitzatius de cada país. En aquest estudi d'aplicabilitat, que ja el tenim publicat a la pàgina web eupap.org, és un informe extès, estem treballant per publicar-lo de manera més resumida i més digerida. Aleshores, què podem veure? Que en el context polític aquí a Catalunya, perdoneu, això me retrasarà una miqueta, aquí a Catalunya que tenim sobretot el Pla de Salut de Catalunya, que ja fa molts anys que incorpora aquesta activitat física com a necessitat de salut. Hi ha molts altres documents que hem identificat, però aquí destacaré només un per no allargar-me, perquè intentaré centrar-me en aquests 10 minuts. En quant a les experiències prèvies, doncs aquí voldria destacar el Marc PAS, el Pla d'Alimentació i Activitat Física Saludable, que és un paraigües de tantes altres iniciatives, i dins d'aquest paraigües aquí a Lleida vàrem ser pioners a principis del segle XXI, l'any 2004, 2005, 2006, amb un programa que es diu Caminem, i que jo sàpiga era el primer programa que incorporava rutes urbanes saludables, rutes urbanes que gairebé n'hi ha a tot el territori. I aquí ho vàrem utilitzar ja amb aquest vincle en l'àmbit sanitari. Aquests antecedents ens varen ser molt útils perquè l'Agència de Salut Pública sueca confiés en nosaltres. Un altre aspecte important, que són les competències dels professionals, doncs nosaltres vàrem detectar que en el sistema sanitari aquí a Catalunya vàrem detectar 27 perfils professionals, des de la medicina, infermeria, fisioteràpia, educació físico-esportiva, titulacions universitàries, de màster, de cicles formatius. Per què destaca la Universitat de Lleida? Perquè la Universitat de Lleida està oferint aquestes titulacions que són necessàries per implementar aquest territori. Un altre aspecte és la situació epidemiològica. Aquí a Catalunya hem detectat, i també l'experiència que tenim, que la majoria de problemes de salut que se poden millorar mitjançant l'exercici físic es veu en atenció primària. És a dir, aquella persona que més se'n pot beneficiar de fer exercici físic per una malaltia, com podria ser la diabetis, com podria ser un ictus, com podria ser una insuficiència cardíaca, un càncer, depressions lleus, van al seu metge, a la seva metgessa de capçalera, a la seva infermera. Aleshores entenem que allò és un lloc important per fer aquesta implementació. A Dinamarca, per exemple, ho fan a un hospital de salut mental, per posar-vos un exemple. Un altre aspecte és la disponibilitat de recursos. Doncs és el que he explicat abans. Ara tenim un fons europeu que ens serveix de catalitzador, que ens permet treballar a atenció primària, ens permet tenir vincles amb àmbit municipal, com la implementació que ja hem fet a les Garrigues, on necessitem dels municipis, i a la millor estem atenent a les persones usuàries a la biblioteca. Necessitem un espai privat,
que garanteixi la intimitat i poca cosa més. I per últim, en quant a aspectes organitzatius, doncs aquí voldria destacar la coordinació tècnica que estem fent des de l'INEF de Lleida, i pensant en aquesta sostenibilitat, el que ens estem imaginant nosaltres és que el dia de demà, l'any 2023, 24, 25, això vagi sol. L'INEF no som una agència de col·locació, és a dir, som una institució acadèmica i de recerca. Que ens podem dedicar nosaltres a fer el suport formatiu a les persones professionals que ho necessitin i a analitzar, registrar aquestes dades de cara a informar la societat d'on s'inverteixen aquests recursos públics. Això pel que fa a l'estudi d'aplicabilitat. Com ho estem implementant aquí a Catalunya? Perquè ho estem implementant a Catalunya, no és només sobre el paper. Aleshores, aquí estem diferenciant el que és l'atenció primària i l'àmbit hospitalari. Sobretot ho estem fent d'atenció primària pels arguments que he explicat abans, però, per exemple, col·laboren amb nosaltres professionals de l'Hospital de la Cerdanya, col·laboren amb nosaltres professionals de la xarxa Santa Tecla de Tarragona, que no és del territori de Lleida, però també. Aleshores, no ens tancam en res. Aquesta prescripció ha de ser per escrit, sí. I aquí, atenent a les competències professionals de Catalunya, siguin en la normativa, no només catalana, sinó també estatal, nosaltres diferenciam les tasques del professional sanitari, que fa la prescripció pròpiament dita, una persona va al seu metge o infermera i rep una prescripció. I la prescripció és, vagi vostè al servei EUPAP. I després l'educador o l'educadora físico-esportiu fa la planificació d'exercici físic, que és aquesta dieta que he explicat abans, amb unes pautes, amb uns objectius pactats i amb aquest seguiment. La recomanació basada en evidència, com he dit, no podia ser d'altra manera. Hem treballat amb la traducció al català del manual suec, que és un manual molt potent i molt sintètic, però és que aquí a Catalunya, ja de l'any 2007, existeix una guia de prescripció d'exercici físic. Aleshores, no té sentit que treballem per traduir materials del suec al català per implementar un model, quan fa 15 anys ja s'estava treballant amb una guia catalana. Aleshores, nosaltres el que estem fent és intentar agrupar i sumar. Aleshores, no marejar els professionals de que sigui millor que l'altre. L'important és tenir recursos. Aquest seguiment el que sí que és un exercici físic assessorat. Torno a dir per tercera vegada aquest exemple de dietista nutricionista. Pot ser que hi hagi grups de persones que facin exercici físic amb la supervisió d'un professional, d'un educador físic esportiu? Sí, pot ser. Abans de la pandèmia se van muntar un grup d'usuaris amb problemes de salut mental que se n'anaven un cop a la setmana a una piscina del gimnàs Trèvol d'aquí de Lleida. Per què? Perquè va sorgir aquesta necessitat i se va oferir. Vol dir que el programa EUPAP són sessions dirigides? No. Pot ser, sí, però l'essència no és aquesta. Per últim, aquesta xarxa comunitària que dèiem abans d'expulsar a les persones de l'àmbit sanitari. I ara, amb la situació pandèmica de Covid, penso que la població en general ho comprendrà millor, que quan té un problema de salut no té per què anar al seu centre de salut, al CAP o a un consultori. Abans podria ser més complicat, ara crec que la població està més conscienciada que si no cal no hi vagi. Això pensem que és un punt a favor. Altres dades, xifres que hem fet durant aquests anys, hem actualitzat els actius en salut, que és un programa del Departament de Salut que el que pretén és identificar elements salutogènics, és a dir, que fomenten la salut de les persones, que donen recursos a la gent per a mantenir la seva salut. Hem actualitzat tots els actius en salut d'activitat física de la comarca de les Garrigues i de 2 barris de Lleida. Què és un actiu en salut d'activitat física? Un espai lúdic i de salut, un gimnàs, però també un servei, una activitat. Aleshores hi ha un repositori publicat del Departament de Salut que se poden detectar tots els que existeixen al territori. Hem implementat el programa a diferents centres de salut. Mostro dades del seu inici, el setembre de l'any 2019, fins a l'inici de la pandèmia. Ho vàrem implementar, ho estàvem implementant a 3 CAPs, a 3 centres d'atenció primària, 2 de Lleida, del barri de la Mariola i del Casc Antic, i el de Borges Blanques de les Garrigues. Ens estàvem estenent a tota l'àrea bàsica sanitària de les 2 àrees bàsiques sanitàries de les Garrigues, començant amb 11 consultoris, amb la feina de cobrir tots els pobles petits, grans, de tota la comarca de les Garrigues. Fins a la data del confinament havien entrat 245 pacients en aquest programa, tots i totes derivats del seu metge o infermera d'atenció primària. Hi havia 17 infermeres i 13 metges que havien derivat pacients en aquest programa, un càlcul aproximat és un 30% de la plantilla que havia derivat a pacients. S'havien programat més de 260 visites
amb una assistència del 70%, que vol dir això? Doncs que un pacient se'l pot citar a participar en el programa i que no hi vagi. Doncs això, diguem-ne, que és una pèrdua, entre cometes, assumible, que ja hi comptàvem. I després, implementació de centres de salut després de la pandèmia. Què va passar aquí? Tots ens vàrem tancar a casa, nosaltres fem aquest assessorament individualitzat, cara a cara. Què vàrem fer? Primer de tot, fem una passa enrere. Metges, infermers, metges, infermeres, en què us podem ajudar? Primer de tot. No molestar i ajudar. Vàrem fer algun recolzament de rastrejadors, vàrem fer algun recolzament puntual de trucades telefòniques i ràpidament vàrem continuar fent aquest assessorament telemàtic. I comptam amb 64 pacients que varen voler fer aquest seguiment telemàtic i en conseqüència se van editar més de 126 programes d'exercici físic amb l'elaboració de vídeos casolans però també professionals. És a dir, els educadors, les educadores físico-esportives varen dissenyar aquells exercicis que ensenyaven a la consulta als seus participants i ho varen fer via WhatsApp, via correu electrònic, de la manera que els usuaris també se sentien còmodes. Aquí us mostro 3 exemples d'exercici i del material que s'utilitza per fer aquest exercici físic. Val a dir que aquest programa d'exercici físic està pensat per col·lectius que hem parlat fins ara, és a dir, no ens pensem que estem fent acrobàcies ni entrenaments d'alta intensitat. Mostrant aquesta voluntat i aquests fets de treball interdisciplinari, doncs us mostro algunes notícies que s'han anat publicant amb la Fundació Renal Jaume Arnó, perquè també hi havia la voluntat de treballar per pacients amb diàlisi en el marc d'aquest programa UPAP, que vol dir un pacient que pugui anar al seu centre d'atenció primària que se pugui derivar a altres recursos de la comunitat. Notícies publicades a àmbits més professionals, com els del Col·legi de Llicenciats en Educació Física, la pròpia Diputació de Lleida, que ja s'ha mencionat abans, amb aquests vídeos d'exercici físic durant el confinament i també per començar a córrer. Voldria destacar aquests vídeos que sembla mentida, però si suméssim les visualitzacions dels 4 canals de YouTube on s'han publicat, Diputació de Lleida, Departament de Salut, COPLEF i INEF, sumen més de 100.000 visualitzacions. Nosaltres entenem que és una xifra destacada perquè hi ha hagut interès per veure aquests vídeos. I per últim, doncs jo aquí soc representant d'un equip de treball, que breument vos mostro. Som gent amb experiència diversa, de la medicina de l'esport, de l'entrenament esportiu, de la biomecànica, de l'estadística, de l'INEF de Lleida, de la gestió esportiva també, i anem incorporant gent jove, gent que també vagi treballant pel territori i que al final que puguem ajudar per fer aquesta taca d'oli. I una novetat d'avui de matí, m'han confirmat avui de matí a la Universitat de Lleida que ens han acceptat un curs d'estiu, que teníem previst fer una edició a la Seu d'Urgell, una altra a Igualada i una altra a Lleida, però degut al Covid, doncs aquests cursos d'estiu s'han passat a ser virtuals i l'oferirem de manera virtual. Adreçat aquí, adreçat a professionals. També poden venir estudiants, però està pensat a professionals de la medicina, de l'educació físico-esportiva, de la gestió municipal, de la fisioteràpia. I per part meva, era tot el que volia dir, espero haver-me ajustat el temps. Gràcies. Molt bé, Sebastià. No sé si hi ha alguna pregunta per part de la premsa. Sí. Si em pogués tornar a explicar, sisplau, és a dir, s'ha implementat a Lleida, a les Garrigues, hi ha 2 barris que entenc que són Casc Antic i Mariol, a Lleida ciutat, però en quins espais? És a dir, sorgeix dels CAP, però on s'ha implementat? D'acord. La implementació en si mateix se fa al CAP. És a dir, el ciutadà o la ciutadana que entra al programa se'n va al seu centre de salut, amb una visita habitual. Pot ser que hi vagi amb una visita de control de la diabetis, pot ser que sigui una primera visita per una malaltia aguda, i en aquell moment la metgessa o l'infermera pot valorar la pertinença d'enviar-lo a un especialista, el mateix que faria en un hospital. Després de fer aquesta valoració a l'especialista, li indica al pacient de venir al programa UPAP. Una vegada el pacient accepta, se'l truca per fer una visita amb un educador físic esportiu, EUPAP, al mateix centre de salut. Aleshores, aquell pacient tornarà a anar al centre de salut i ella rep aquesta primera visita on han parlat de que valoren, pacten els objectius i l'educador físic esportiu li ensenya exercicis al propi centre de salut. O en pobles petits de les Garrigues, espais municipals com pot ser una biblioteca, com ho he explicat abans. Aquell pacient se'n va a casa seva amb una prescripció escrita i ha de fer els exercicis a casa seva. O si la prescripció era anar a caminar, va a caminar. Si la prescripció era anar al centre cívic i apuntar-se a un grup, se'n va al centre cívic i apuntar-se a un grup. I al cap d'un mes aproximadament torna a fer una visita de seguiment
i l'educador físic esportiu mira l'evolució del que ha fet i pacten una nova prescripció de 3, 4, 5 setmanes. Això és el que fèiem fins a la pandèmia. Amb la pandèmia ho hem convertit tot virtual i ara, després de la pandèmia, òbviament estem treballant per continuar i el que accelerarem és aquesta transició de l'àmbit sanitari i l'àmbit comunitari. Per exemple, amb la PERI hem fet reunions de poder utilitzar espais de pavellons esportius o centres cívics. Aleshores, si tot va bé, aquell pacient anirà al metge o a l'infermera com abans, el metge o l'infermera valorarà el seu problema de salut i el derivarà al programa EUPA, però en lloc d'anar al centre de salut, ja que vagi fora del sistema sanitari. I repeteix, li ensenyem els exercicis on estiga i els exercicis els realitza on sigui més pertinent. I quan es començarà a implementar a tot el territori? Em refereixo a Lleida, província? La situació pandèmica és molt difícil de calcular. Abans del març del 2020 portàvem una trajectòria molt bona, no només en comarca de Garrigues, sinó Pla d'Urgell, Cerdanya, Noguera i fins i tot comarques de Tarragona i de Terres de l'Ebre. És a dir, amb negociacions, amb explicacions, amb empreses privades, etc. La pandèmia ho ha troncat tot. Aleshores, ara nosaltres som molt conservadors. Quan tornem a posar un peu en un centre de salut o en un equipament municipal, serà perquè les metges i les infermeres que estan a primera línia estan preparades per tornar-ho a fer. No puc dir una data, ja m'agradaria. Nosaltres pensàvem que després de Setmana Santa ens hi tornaríem, però l'evolució pandèmica va empitjorar. Sense haver fet una anàlisi exhaustiva, veient l'evolució de les vacunes, veient els indicadors actuals, nosaltres ens agradaria cap a l'estiu poder tornar a arrencar poquet i al setembre continuar. En quina extensió del territori? Tornem començant altra vegada a Garrigues, Lleida ciutat, perquè és on els metges i infermeres ens coneixen, on els pacients ja ens coneixen, i a poc anar estenent. El que sí que tenim clar és que no volem desvestir un sant per vestir-ne un altre. Doncs si no hi ha cap més pregunta... Una última, perdó. I tipus de malalties específiques o això el metge ja ho considera? Ho deixem a criteri mèdic. El que ens dona la nostra experiència és que la majoria de derivacions són de persones amb patologies metabòliques, com l'obesitat, la diabetis, per exemple, amb problemes de l'aparell locomotor, com cervicàlgies, mal de coll, lumbàlgies, mal de la zona baixa de l'esquena, persones amb artrosi, i a alguns pobles també ens enviaven molta gent amb càncer. Ara, amb la presència del Covid, òbviament farem una campanya de captació de persones que hagin superat la malaltia, precisament perquè molts dels efectes de la Covid que venen ja sigui per una disminució de la massa muscular que provoca major fatiga, és a dir, podem entrenar aquell múscul per recuperar la funcionalitat, la independència, i quan parlem d'independència parlar que aquell senyor gran pugui dutxar-se sol. És a dir, estem parlant amb aquest nivell. Ara no ens tancam a res, sempre que sigui amb criteri mèdic. Doncs ara sí, moltes gràcies a tots per la vostra assistència i també als que ens veuen des de casa, moltes gràcies també per les aportacions. Doncs fins a la propera sessió informativa sobre aquests diferents aspectes investigadors que tenim a les Terres de Lleida. Moltes gràcies.